L'equip de Vida Lectora es desplaça a Vilafranca del Penedès. Allà ens espera la Jordina Biosca, creadora, narradora i directora del Festival EVA durant 2 dècades. Amb ella hem parlat de literatura oral, del paper dels narradors i de la lectura en veu alta. Mira, jo et diria que la literatura oral és, òbviament, si apareix el terme literatura és perquè hi ha hagut una qüestió escrita, no? I una qüestió de poder fer la lectura a nivell individual. La qüestió oral remet directament a aquest tema de que si no ho expliquem, per molt escrit que estigui, potser només es queda només a la banda de la lletra. Per tant, literatura oral seria aquella persona que pot comunicar i pot fer-ho estrictament a través de la veu i el cos, que és un element indispensable. El que fa és explicar situacions en persones, ja sigui des de la banda metafòrica o no, que hi intervenen les bèsties o no, però explica la vida i per tant a partir d'aquí és preguntar-te què passa amb aquest heroi, aquesta heroïna, qui sigui el personatge i tots aquells trams, aquelles sotragades o aquells entrebancs que té a la vida fins a poder reeixir en aquells objectius que inicialment es plantegen dins l'estructura de la narració. A partir d'aquí, d'aquesta qüestió que pot ser conscient o inconscient, hi ha òbviament la capacitat d'escolta, la capacitat de compartir, de fer metàfora, d'entendre els simbolismes. Hi ha tot un món, un univers al voltant d'aquesta oralitat que fa que com a persones sortim del nostre camp base, d'allò que directament podem conèixer o interpretar i puguem anar una mica més enllà. Mira, jo quan parlem d'emocions em ve aquesta cosa tan moderna del jo sento, és que jo, i tot es remet al jo, i a partir de la meva experiència jo, i el món és a partir del que jo sento i el que la veig i m'has de respectar el que... És molt pesat, jo trobo que és un tema molt pesat, aquest, entre cometes, l'emoció. Penso que l'important amb el narrador és sotreguejar i treure de la zona de confort i fer qüestionar coses, et facin sentir bé o malament. Això ha de ser indiferent, perquè el que tu has de poder fer és exposar les temàtiques i que a partir d'aquí cadascú, dins les seves ganes, capacitats, moments vitals, pugui estirar o no del fil. Per tant, òbviament és important l'emoció, però jo diria que l'important és sotreguejar. Penso que la cultura té l'obligació sempre de remoure i de poder anar una mica més enllà de l'establert, si no tots acabem dient el mateix de la mateixa manera i no hi ha cap aportació diferent, no? Ens complaem amb allò que tenim al voltant i per tant tot és bonic i no hi ha qüestionament. Més que voler jugar amb les paraules, el que fas és establir, o jo personalment estableixo, com un sistema de cadència, d'oralitat, que òbviament hi han d'intervenir molts factors. I això què vol dir? Haver llegit molt, haver parlat molt, haver provat moltes maneres de dir les coses i tenir molt de vocabulari, perquè la riquesa de vocabulari i d'haver llegit diferents estils també literaris t'aporten a que pots realment navegar, surfejar per diferents ambients i tant pots recrear d'una manera molt bella, molt bonica una nit d'estiu amb lluna plena com pots recrear una escena veritablement atroç. Jo diria que no en som gaires de conscients en aquest sentit. Jo diria que no sabem que cada cop que deixem de saber certes paraules o situar-les en certs contextos s'acaba un món, en certa manera, si més no per nosaltres. I per tant el món que se'ns presenta és més limitat a partir de la nostra petita, en el cas que sigui petita, limitació al voltant del llenguatge. Saber com es diuen les armes dels iorubes a Nigèria, doncs et permet saber que hi ha una altra mena de cultura que s'utilitza d'una altra manera i que té uns altres preceptes a l'hora de moure's pel món i qui diu això ho diu amb gent que viu al costat de casa teva i té un ofici diferent del teu o amb qüestions polítiques simplement. Per tant, jo diria que potser no en tenim prou consciència, és com si amb el fet de parlar n'hi hagués prou i no és veritat. Hi ha dues vessants aquí importants, la de llegir i la d'escoltar. Totes dues. Em deien en una escola fa temps, no fa gaire temps de fet, em deien que hi ha nens que són nens que no són parlats. I jo li vaig dir, què vols dir nens que no són parlats? Diu que a casa no es parla.
A casa no hi ha un diàleg, no hi ha debat, no hi ha contraposició d'opinions, no hi ha una exposició de fets, sinó que és seu, calla, menja, ves, torna, lleva't, renta't, sí? És com a tot molt, i no hi ha un diàleg. I això empobreix, això ja empobreix de base, perquè hi ha un nucli inicial on hi hauria d'haver una eclosió, al voltant de 1000 sentits, al voltant, o 1000 coses que tens al voltant, que ja comença marmat, no? L'escola no ho pot tot. I si l'infant no té la inquietud o no té el recurs o no veu que hi poden haver altres canals per arribar a tenir una millora al voltant de tota aquesta mancança, doncs tampoc no anirà a buscar-ho, possiblement. Estem molt absorbits socialment, no? Per unes presses i una constància i un matar-ho tot en funció d'una producció, una productivitat també constant, que fins i tot al voltant de la canalla entenc que també s'acaba com absorbint això. No hi ha temps, hòstia, no hi ha temps. Com és que no tenim temps? I com és que quan tenim temps llavors entra el tema ineludible de les pantalles, potser el dediquem més a estar pendent d'allò o compartir a través d'allò, que no sé si és bo o dolent, ja a priori no tindria per què ser dolent, no? Però que potser sí que el tema de la qüestió física, que ja ha sortit, no? De la qüestió física de mirar els ulls i tocar-lo amb l'altre quan parles, és una cosa que potser sí que ens està quedant com a més al marge i seria com a important, perquè les paraules van lligades a sensacions, sí que és veritat, i també van lligades a un cos. I aquí hauríem de veure què passa, on estem trencant les petites baules, no? On la cadena es va trencant i no entra en aquesta baula que fa córrer tot el circuit. Una cosa molt bona que té la narrativa és que no treballem amb quarta paret com els actors al teatre moltes vegades, no? I que sempre estem mirant al públic i veiem a cada moment què passa al voltant del públic, perquè normalment hi ha llums a la suposada platea. Per tant, sabem si s'emociona, si no s'emociona, si es distreu, si fa un badall, si algú treu un carmelo, si algú li sona el mòbil, el que està pensant en el supermercat o en la cita que té després, o sigui, es veu tot. Però també el fet de la mirada fa que l'altre potser deixi de pensar en la parella o en el supermercat, perquè hi ha una constant que és em dirigeixo a tu, és a tu que em dirigeixo, eh? O sigui, estàs aquí o no estàs aquí? I sí que hi ha elements tecnològics, sobretot, que no ajuden, perquè són molt llaminers i són molt fàcils. Quan jo t'estic demanant atenció constant vol dir que et faig estar amb els 5 sentits al meu davant i compartint amb mi el que estic fent, i la pantalla no et reclama res de tot això, simplement és tu deixa't anar i deixa't portar, i no interactues realment amb un altre perquè ja està tot dat i beneït. Mira, jo et diria la lectura pròpiament com a subjecte és una cosa relativament moderna, no? És el 354, Sant Agustí d'Hipona feia la primera menció a algú que estava llegint per ell mateix i no llegia pels altres. La lectura era una qüestió comunitària, perquè ni tothom llegia ni tothom tenia llibres, no? Llavors s'entén des d'aquest grup, però que les coses es feien en comunitat. I per tant, això es va perdre, vam retornar a partir de la impremta, que benvinguda sigui, òbviament, va passar a ser un acte individual. L'acte individual de la lectura jo li veig tots els potencials del món, perquè et permet, a banda de tot el que poguéssim parlar del tema de la llengua, de conèixer i reconèixer vocabulari, estructures, formes verbals, els viatges que tu pots fer a través de la literatura, i corporalment hi ha d'haver una actitud també. O sigui, tu has d'estar, hi ha molta gent que tenim un espai concret on ens agrada llegir, podem portar el llibre a tot arreu, però tenim un espai, que és el nostre espai de lectura, igual que tenim el nostre espai d'esport, o el nostre espai d'amor, o el nostre espai de culinari, el que sigui. No ho sabem perquè, a més, se'ns ha estigmatitzat, i torno aquí a dir, prou, és que és molt pesat, i és on jo he començat a treballar i la majoria de narradors ens hi guanyem el pa, se'ns ha estigmatitzat estrictament en biblioteques i en públic infantil. És tan limitant i coercitiu com... Escolta, jo encantada de biblioteques que han sigut el meu pa de cada dia i és on he après l'ofici, perquè això és un ofici. Això no surts de l'Institut del Teatre sabent res, que tampoc surts sent actor de l'Institut del Teatre, però és una feina del dia a dia, de saber com gestionar el públic, que el tens allà a metro i mig i se't fot dins l'escenari, si cal. Jo diria que no ho sabem. No ho sabem perquè tenim un biaix i una qüestió pejorativa de que quan sentim conte fem aquesta extrapolació a conte nen petit, caputxeta vermella,
que tela la caputxeta vermella també, si t'ho vas a mirar, no? I no, o sigui, els narradors, no sé, cadascú té el seu estil, no? Però ara em ve al cap la Marta Escudero, que fa l'Àngeles Mastreta, la Rosa Ros, que feia el Palomar de l'Italo Calvino, jo faig novel·la medieval del segle XIV, faig literatura contemporània, intel·ligència artificial i sexe, escolta, però narrem, sí? Ho fem narrat, i si no se'ns dona l'espai perquè se'ns pugui descobrir, sempre estarem com el germà pobre que som, en certa manera, de les arts escèniques, i a més dins un circuit al qual no se't dona cabuda a cap altre circuit. És realment... Jo aquí tampoc no ho he acabat d'aconseguir, Porto 25 anys o 28 explicant contes i fent espectacles de text d'una hora. Un altre li diuen monòleg i és l'hòstia, un altre li diuen actor i és l'hòstia perquè està sol a l'escenari. Jo estic sol a l'escenari, jo soc una contacontes. Bueno, jo dic narradora, contacontes en català seria més del País Valencià o pròpiament en català del Principat no, I això ja em defineix com a biblioteca pública infantil o catxet molt menys perquè tu no portes res i total... No sé, hi ha una sèrie de qüestions pejoratives i no s'arriba al gran públic, és veritat. Hi hauria d'haver més exemplificació i no tanta teorització. Si a les cases... És com... No sé, si jo tinc moltes plantes, qui convisqui amb mi veurà que les plantes creixen, es moren, que s'han de canviar el testos, que s'han de regar, que s'han de... I amb els llibres o la lectura passa exactament el mateix. Perquè el llibre ha de ser el canal perquè nosaltres entenguem les coses. I el que potser ens fa falta és ser més conscients de que potser no cal tanta informació, però la que tinguem que realment l'abastem i que l'entenguem. No has entès una cosa si no la saps explicar, diuen, oi? No si no l'has llegida, si no la saps explicar. El suport és el que és, i és boníssim. I dic, oita, per mostrar un botó, que jo sóc la primera que no acumulo de llibres, però si tu ho tens, això ja no t'ho pren ningú. Escoltar la Jordina és contemplar la força de la paraula. Com a narradora experimentada que és, no et deixa indiferent. És punyent, directa i alhora sap ser generosa i propera. Nosaltres, com sempre, marxem agraint-li el seu temps i que s'hagi explicat com un llibre obert.